taller d'Scrabble als alumnes de primer de l'ESO de l'Institut de Porreig. Es preparen pel primer campionat que es farà aquí al Berguedà el dia 9 d'abril a la ciutat de Berga. Ens ha acompanyat al taller la Olga Rabinat, assessora de llengua, interculturalitat i cohesió social. A la recerca de la lletra extraviada, la trobarem? Més adequada a aquestes dates, no? Antifàs, no? Carnestoltes i antifàs. Vinga, endavant. Un bon Scrabble, I formaran dues paraules. Formaran la paraula peça i la paraula antifàs. Molt bé. Ara heu de comptar els punts, nois? 50 punts més. Seran 50 punts extres. Molt bé, la Júlia donant consells als seus alumnes. Trobar nous mots i formar paraules sempre és un motiu de molta joia. I recordeu, jugant també aprenem a estimar la llengua.